Diuen que a un bon polític se li reconeix per rodejar-se de gent més intel·ligent que ell. Avui tenim a dos d'aquestes persones que sempre estan en segona línia, però una línia que per ser la segona no és més important. Contem amb Carlos Villodres i Sento Martínez. Hola, benvinguts en esta ocasió Sento Vicent Martínez i Carlos Villodres a 3D, a esta sèrie d'entrevistes que estem fent sobretot de cara al Congrés del Bloc que n'hi haurà en juny i ja està convocat. Estem en seu parlamentària, vosaltres sou persones i treballadors d'estes Corts que feu una feina que és possible siga menys visible, però ahí està, no? Sou aquestes persones que d'alguna manera penseu, feu allò del relat, que últimament està molt de moda, i que encareu d'alguna manera les polítiques que s'han de fer moltes vegades des de les institucions i el propi valencianisme. M'agradaria preguntar-vos si estem al final d'un cicle que comença en el 15M i si és així, què penseu que s'obri ara mateixa en la política valenciana? Quin cicle estem encetant, si és que estem encetant algun cicle? Bé, doncs, abans que res, gràcies per convidar-me o convidar-nos a esta oportunitat de parlar sobre diferents temes de cara al Congrés del Bloc. I bé, jo no sé, en quant a cicles, realment la política valenciana podríem dir que el gran cicle se va obrir en 2015, no? I en aquest sentit sí que estaríem un poc en el mateix cicle que va suposar un gran canvi, no només perquè va haver un canvi de govern, que va haver després d'anys d'hegemonia, no només en el Parlament, sinó fins i tot a nivell social de la dreta valenciana, que va entrar un govern de coalició d'esquerres, sinó fins i tot una transformació del sistema de partits amb la irrupció de forces com Compromís, un panorama molt més multipartidista, molt equilibrat, i crec que continuem en aquesta part del cicle, a partir del canvi de 2015. Sí que és cert que a nivell potser espanyol el 15M, o el que seria com la finestra d'oportunitat que suposava el 15M, es va tancar ja fa un temps i s'entén que estem en una situació diferent, però sí que estan entrant temes molt potents com per exemple l'emergència climàtica o l'emergència feminista, que sí que estan dibuixant un nou escenari també de reivindicacions i d'oportunitats. Vicent? Jo coincideixo que en part en Carlos. Jo crec que ara la política valenciana se definirà en la capacitat de que el canvi de cicle, que serà en 2015 efectivament, se consolide en un canvi de model. Perquè moltes voltes, és sempre complicat, després de tants anys de fer les coses d'una determinada manera, a nivell polític i a nivell social, doncs portem 4 anys i escaig intentant modificar les bases, no només la representació, sinó també les bases d'aquesta forma de fer, i jo crec que és el gran repte que tenim ara mateix en la política valenciana. Sí que és cert que des del 15M fins a aquesta part, molta de la gent que estava desencantada en la política se va acostar des d'un punt de vista progressista, i això és una cosa que ara mateix està en qüestió, i és una cosa una miqueta preocupant. No només a nivell valencià, que potser sí que s'estan donant més respostes, però també a nivell global, el que moltes voltes podem tirar a faltar és que l'esquerra sigui capaç de donar solucions de classe. Per de classe entenem solucions per a les persones que tenen més dificultats, per a les persones que viuen en situacions de precarietat molt fortes, que no els pot arribar a final de mes, i al final jo crec que el gran repte és emmarcar en el mateix lloc i ser molt coherents en les noves tendències polítiques que estan sorgint, que ha anomenat Carlos, que són per exemple l'emergència feminista i l'emergència climàtica, però donar-li també un punt de vista de classe, perquè si no, qui està donant un significat fals i trampós de classe a tot això és l'extrema dreta. Per tant, jo crec que és el moment de lliurar una batalla bastant forta i profunda en aquest sentit, perquè si no serà molt fotut i ens penedirem durant molts anys, com ja s'estan penedint en molts països d'Europa i del conjunt del món. Si me permets, el tema del 15, una de les grans victòries que va tindre és que va plantejar mesures
molt ambicioses a nivell social, a nivell de classe, com per exemple la necessitat d'afrontar el problema de la vivenda, no? Davant els bancs, introduir impostos a les grans fortunes, fins i tot plantejar la presència del sector públic en sectors empresarials estratègics, i ho va traduir de tal manera que jo recordo una enquesta que es va realitzar en aquesta època, que aquestes mesures tenien un suport electoral, un suport en aquest cas social, del 90%, era transversal, i en canvi les opcions polítiques que defensaven aquest tipus de mesures tenien un resultat electoral molt menor. És a dir, el que jo crec que n'hi ha que aconseguir és el que era el líder que plantejava Sento, que aquestes mesures de classe i aquesta batalla se planteja de tal forma que aconseguim una transversalitat, perquè quan parlem de les propostes realment hi ha una majoria social darrere d'això. És a dir, i el que ens hem de plantejar és què ens separa si estem plantejant propostes o volem plantejar propostes que poden tenir una acceptació social del 90, del 80 o del 70 i pico %, perquè no som capaços de plantejar alternatives electorals que tinguin un grau de suport, no ja d'aquestes magnituds, però almenys que siguin majoritàries o hegemòniques. Bueno, veig que vos ha donat per a pensar molt, no? Totes aquestes qüestions les heu pensat. És curiós parlar en gent que vos dediqueu professionalment a pensar què hem de fer en política, no? Perquè pareix que tot siga molt més espontani a vegades de lo que realment podria ser. Jo crec que sense que el que passa en el 15M no s'entendria l'èxit de Compromís. A dia d'avui jo crec que el bloc tampoc podria entendre's sense Compromís, i jo vos pregunte si el funcionament de la coalició Compromís hauria de millorar. Bé, com tu mateix has definit, Compromís és una coalició electoral a dia d'avui i continuarà sent una coalició electoral fins que tots els membres que formen part d'aquesta coalició electoral decidisquin que sigui una altra cosa. Això, hi ha persones que li veuen avantatges, jo no li veig en excés. En tot cas, el que sí que li veig que són determinats inconvenients. Jo diria a faltar, per exemple, realment unes estructures de suport polític i tècnic més eficients a dia d'avui del que tenim ara mateix. Tot i això, jo crec que el resultat a nivell d'impuls de polítiques públiques i de traducció en mesures concretes de la presència institucional i electoral que té Compromís, tenim una ràtio prou alta d'incidència respecte a aquella força que ens ha donat el vot. En tot cas, jo crec que sí que hauria de ser un poc millorable el tema de les estructures de suport, que no impliquen tampoc un canvi de model organitzatiu o de model de la pròpia coalició. I en tot cas jo tiraria per ahí. El que sí que me pareix rellevant és com les parts que formen part, per la redundància, de Compromís, cadascú és capaç de millorar la seva pròpia realitat per redundar en el benefici col·lectiu. Jo crec que gran part del congrés del bloc ha de girar precisament sobre això, de com fem millor l'eina per a millorar el conjunt de la coalició. Clar, jo poc més que afegir. Realment, en aquest cas, jo durant un temps sí que he pensat que calia avançar cap a una organització més estable, és a dir, una federació de partits o fins i tot un partit en partits. Hi ha moltes opcions sobre la taula a través de la llei de partits. Com deia Sento, això no és possible fins que s'arriba a un consens entre totes les forces. Llavors, el tema és no quedar-nos en si la finalitat era aconseguir això per a través d'aquesta eina millorar el funcionament, tindre eines de participació més transversals, connectar millor els col·lectius o la realitat dels col·lectius comarcals i col·lectius locals amb la realitat a les institucions, etc. Si no ho hem aconseguit d'aquesta manera, s'ha d'aconseguir d'alguna manera. Això no pot ser com renunciar als objectius finals, sinó pot ser al mitjà, és a dir, potser no és possible canviar la forma jurídica de Compromís, però això no és l'última via que n'hi ha per a millorar el funcionament. I per tant, a través del treball en les pròpies organitzacions sí que se pot fer amb l'objectiu final d'enfortir Compromís, és a dir, és l'objectiu final i de tindre eines que siguin capaces de donar més suport a nivell institucional, però també de connectar les realitats locals i comarcals d'arreu del país
a les realitats institucionals, ser capaces d'afrontar campanyes electorals amb garanties, ser capaces de generar espais de debat transversal, etc. És a dir, això són reptes que s'han d'intentar millorar en alguns casos a nivell de compromís, fins i tot com a coalició, però també des de cadascuna de les organitzacions. Clar, no? Pareix que al final dona la sensació de que de vegades les direccions o la fórmula que n'hi ha a nivell de país podria mirar molt als pobles que sí que funcionen moltes vegades realment com a compromís sense la necessitat d'aquesta qüestió jurídica, no? I fan les seues assemblees i les seues votacions i funcionen de manera col·lectiva entre les persones que al final volen que funcioni el projecte. Volia plantejar-vos una altra pregunta de cara també al Congrés que ve en juny. Moltes vegades allò que vol la militància al final és una qüestió moltes vegades emocional, no? Més enllà de lo racional, també hi ha una part emocional que ens lleva a militar en una opció política. Més enllà del que pot esperar una part de la militància del bloc, què seria el més intel·ligent a nivell electoral sobretot? Quina és la postura més intel·ligent que hauria de tindre el bloc si volguera créixer a nivell electoral? Bé, sobre la primera... El que estaves comentant era molt interessant, allò del component emocional de la militància. Hi ha gent que milita en un partit per un component emocional, però hi ha gent que no milita en un partit per un component emocional, sinó que milita en un partit per un component pragmàtic. És a dir, al final els partits què són? Els partits són eines per aconseguir uns determinats objectius polítics i la gent que coincideix en aquests objectius polítics s'ajunta per a pressionar de forma més efectiva per a poder-ho fer. Per tant, al final també jo crec que tenim una concepció de la militància un poc encara, no sé si antiga o la de sempre. Antiga no té per què ser-ho, sinó la concepció de la de sempre. I jo crec que també hauríem de ser capaços de construir formes de militar adaptables a les voluntats de les diferents persones que militen en una organització. És evident que en tots els partits, no només en el bloc, sinó en tots els partits, la militància i sobretot els quadres, en el dibuix dels dos eixos, se situen en una part un poc més allunyats del centre que no el propi cos de votants. Però al final és molt fàcil. La resposta concreta a la teva pregunta, m'he liat un poquet, però és a dir, quina és l'opció més intel·ligent? Al final, el que ha d'oferir qualsevol partit, entre ells el bloc dins de l'oferta electoral que representa Compromís, és un model de país, és un model de societat explicable i entenible i que pugui suscitar el suport d'un número suficient de persones. És a dir, allò realment rellevant és tindre aquest model, però no tindre perquè ell i jo o jo en ma casa pense que el tinc, sinó tindre, estructurar-lo i que això acabi determinant totes les teves accions de tal forma que les persones entenguen que aquest és el teu model de societat i el teu model de país i creguen que és el millor o el que més s'adapta a les seves pròpies necessitats. I al final d'això, jo crec que el partit tracta d'això, realment, no qualsevol altre cas. Un partit no és una reunió d'amics que ens juntem tots en una seu per a donar-nos la raó entre nosaltres. Això, a efectes pràctics, no serveix per a res. Al final, un partit ha de ser capaç d'influir en la realitat i al final això se fa obtenint el suport de les persones a un model de país, un model de societat, que probablement sigui el principal repte d'aquest congrés per a nosaltres. Tu què penses, Carlos? A veure, jo crec que, no sé, portem militant quasi des de principis que vaig començar a la universitat i sí que jo el que m'he trobat normalment és que la militància està un poc en les mateixes coordenades. L'altre dia vaig llegir un concepte que m'ha agradat molt, que era el pragmatisme utòpic, és a dir, és tindre horitzons de cap a on vols arribar que siguin ambiciosos, és a dir, de tindre utopies i de defensar-les i mantindre aquesta ambició d'arribar a màxims nivells d'igualtat social, màxims nivells de respecte cap al nostre país, a nivell cultural, a nivell que parlàvem d'igualtat entre homes i dones, a nivell d'afrontar l'emergència climàtica, però les utopies, sense saber com arribar a elles, al final es queden en somnis. Com convertim les utopies en realitats? Tenim aquest pragmatisme que ens permeta dibuixar una estratègia d'arribar, però això al final jo crec que és molt més ambiciós el fet de dibuixar aquest tipus de fulls de ruta que siguin assolibles
que no el fet de quedar-nos en pensar en horitzons sense plantejar el full de ruta de com arribar a ells. I en aquesta línia jo crec que abans ho parlàvem, n'hi ha temes en els quals podem estar d'acord més d'un 50% dels valencians i valencianes, i actualment la força de Compromís, però fins i tot la força del valencianisme és molt menor, i fins i tot tenim forats a nivell territorial o a nivell generacional, que després no sé si ens donarà temps a aprofundir, però que podem arribar a ells a través de discursos que ja estan presents en les nostres bases, que ja com a militants del bloc i com a militants de Compromís ens creiem, que són les qüestions de l'ecologisme, per exemple, que venim defensant tota la vida, tota la història, els moviments de Salvem, etc. Fins i tot quan pareixia que treia vots. Exacte, quan això pareixia que no era massa popular, estava el valencianisme en primera línia d'aquests moviments, a nivell d'igualtat social, a nivell d'igualtat LGTBI, a nivell d'igualtat entre homes i dones, etc. Però plantejar-ho també de forma que se visualitzi realment, perquè de vegades se fa aquest discurs, tenim representants institucionals que provenen de molts àmbits i que representen un discurs molt ampli i molt potent, i de vegades se continua caricaturitzant des dels mitjans de comunicació de vegades el valencianisme com que som més de la llengua i la bandereta, quan això és evident que és fals. El que hem d'aconseguir és que se visualitzi a nivell social que el valencianisme és útil per a tots aquests objectius, per a una major igualtat social, per afrontar l'emergència climàtica, l'emergència feminista, etc. Molt bé, doncs ara jo crec que podeu mirar el vostre mòbil a veure si vos ha arribat una pregunta que pot ser... Tingueu sorpresa. Ui, que sorpresa. A veure. Hola, xics. Quin creieu que ha de ser el paper que ha de jugar el bloc dins de Compromís per al futur de l'esquerra valencianista dins del País Valencià? Bueno, primer, qui és? Qui vos envia la pregunta? És Idoia Arreaza, que és una politòloga bastant brillant, diguem-ne, que els dos el plaer de conèixer i haver col·laborat amb ella en diferents ocasions. De les poques persones que disfruta usant el SPSS. Efectivament. Ui, què és això? Expliqueu-me-lo a la resta de mortales. De dases, diguem. Hi ha gent que ho veu com una tortura i ella ho veu com un plaer. Sí. I menos mal, no? Sí, menos mal. És molt útil, la veritat, per analitzar dades i això. Bé, bueno, jo crec que ja hem comentat algunes coses, però sí que crec que fins i tot el bloc, per la seva primera implantació territorial, la seva capacitat de generar estructures de debat, etc. També connectant un poc en el que deia Sento abans de com oferir diverses possibilitats de militància a la gent. Els partits normalment hem passat d'estructures molt antigues, podríem dir, com són els grans partits, com podria ser el Partit Popular o el Partit Socialista, que al final se crea tot en una cúpula, etc. I la nova política que ha arribat, per exemple Podemos, que s'ha generat al voltant de grans lideratges que després ha anat refrendant i una militància molt més líquida. Jo crec que el bloc dins de Compromís podria agafar-se el repte d'aconseguir un terme mig, és a dir, renovar les estructures, obrir-se a un altre tipus de militància que podríem dir fins i tot activisme, i representar també aquesta potència de l'activisme dins de Compromís, és a dir, tindre una militància activada i mobilitzada durant els 4 anys de legislatura, perquè al final, dia a dia, en els nostres pobles, ciutats, barris, en l'escola, en el bar, en el centre de salut, es lliuren batalles de discurs que hem de guanyar, és a dir, hem d'estar presents en tots aquests àmbits dia a dia durant els 4 anys per a defensar al final el projecte que ara mateix està en les institucions, i que això no és una tasca que potser només se fa quan s'està a l'oposició, també quan s'està en el govern s'ha de saber explicitar. Jo crec que un paper podria ser el d'oferir una via d'activisme per a la gent que vulgui participar del projecte de Compromís de forma més activa. Per altra banda, que podríem combinar això, al final hi ha una realitat avui en dia, que és que en número de militants, diguem-ne, el bloc té una situació, té més militants que els altres partits de la pròpia coalició, i això ens dona una implantació territorial, diguem-ne, que altres partits la tenen d'una altra manera. En tot cas, això hauria de generar més interlocució, diguem-ne, en el propi territori i en els propis moviments
socials que té el propi territori valencià en la seva globalitat. Tot i això, encara ens queden zones per estar representats i per tindre una altra i per tindre més veus i sobretot més orelles. Més que veus m'estic referint a orelles en aquest cas. I jo crec que també pot jugar un paper molt important en l'actualització del corpus ideològic de l'esquerra valencianista, que tenim ara una grandíssima oportunitat per encarar des d'aquest congrés. Al final, nosaltres som militants del bloc, en aquest cas, i per tant volem que així siga, que se generi un debat ideològic profund, potent, que com a organització, en aquest cas més gran, no és un avantatge ni un inconvenient, és un fet, pot incorporar també més matisos, més veus, més altres textures en aquest debat ideològic, que jo crec que és la base al final de tot projecte que se pugui fer, i d'aquesta manera, havent fet aquest debat i aquesta escolta territorial i aquesta presència, poder també introduir i interlocutar millor primer dins dels nostres socis de coalició i sobretot que d'allà és com una cosa de calant fora, que és del que es tracta, que els congressos van de dins, però al final van de com traus el que tens dins, i això és la clau. Bueno, pues, hilant en això, en com traus el que tens dins, vaig a preguntar-vos per Espanya. Amb Podemos, amb Errejón, soles, al final, quin és el discurs que ha de tindre el valencianisme respecte a aquesta realitat, almenys jurídica, que és Espanya? Hi havia un diplomàtic britànic de finals del segle XIX que deia que la Gran Bretanya no tenia aliats, sinó que tenia interessos. Doncs jo crec que, mig en broma, mig en sèrio, al final la política d'aliances ha d'estar condicionada per el context i per allò que siga més interessant per al valencianisme en cada moment. Però al final, si nosaltres tenim clar el nostre propi model, no només de País Valencià, sinó el que tu estàs referint, el model d'estat que defensem, també és molt més fàcil trobar germans o persones en les quals interlocutar en això. Al final, el valencianisme d'esquerres té molts colors d'una mateixa paleta, que van des que hi ha gent que defensa la creació d'un estat valencià, diguem-ne, fins a gent que defensa postures més de tall federal. Al final, definir-se des d'aquesta paleta no sé si és rellevant a hores d'ara perquè crec que és més interessant l'acumulació de forces per a obtindre efectivament un tracte en l'Estat que crec que en el que tots podem coincidir és que necessitem un tracte bilateral, en aquest cas, i això probablement se tradueix que en una forma federal-confederal, que jo crec que en aquest punt és el que ens podem trobar, no només totes les persones que formen part de Compromís, sinó molta més gent, al fi i al cap, en el País Valencià. Al final, els altres partits d'esquerres també tenen faccions més autonomistes, faccions més federalistes, faccions més confederals. Jo crec que en aquest punt, aquesta frontera entre el federalisme i el confederalisme, ens podríem trobar a nivell teòric. A nivell pràctic és molt fàcil. Al final, el valencianisme se defineix en que allò important és el que passa en les persones que viuen i treballen al País Valencià. I la defensa dels seus interessos és l'eix central de l'existència del valencianisme com a moviment polític. I al fi i al cap, això traduït en el model de l'Estat, doncs jo sí que crec que hauria de ser d'un tracte bilateral, efectivament. I això condiciona, disculpa Carlos, i això condiciona també la nostra pròpia política d'aliances. Mai pot ser en algú que te considera un apèndix de o que te considere una part de, sinó en algú que te tracte d'igual a igual i en què pugues cooperar de forma horitzontal, perquè si no al final aquestes aliances no responen a allò que nosaltres som i allò que nosaltres defensem. I això ens ha passat a Compromís? En algun moment hem estat tractats com a apèndix o hem estat tractats d'igual a igual en les coalicions en les que hem anat a les eleccions? Costa prou, sobretot en un sistema mediàtic absolutament subjugat a posicions centralistes, on tu arribes a un acord que pareix que siga d'igual a igual i en canvi te tracten com un apèndix de. Doncs més enllà d'això, efectivament, en la nostra praxi hem viscut situacions de no reconeixement de la realitat valenciana, no reconeixement de la realitat de Compromís en alguna coalició, com de fet va passar amb Podemos en 2015 i 2016, que és un factor que ha sigut prou determinant en l'actitud del conjunt de la coalició del fi al cap respecte
respecte a això. Però crec que al final, tenint clar el model global, tindríem molt més clar el model d'aliances, efectivament. Tu què dius, Carlos, d'Espanya? Jo crec que la part de coalicions, no?, que estem parlant ahir, marcant una línia roja que és mantenir l'autonomia, mantenir la capacitat de fer discurs, etc. Evidentment, partint d'una problemàtica que és el vot dual, que no només pateix Compromís, sinó que pateix qualsevol tipus d'opció de caire més territorial, no? Què vol dir això? Que molta gent vota a eleccions autonòmiques i municipals i en canvi per eleccions generals de vegades no estàs ni en el menú. Hem participat en algun grup de discussió sobre les eleccions generals i n'hi havia gent que ni tan sols sabia que Compromís se presentava a les eleccions. Clar, això de vegades passa també perquè hem tingut un historial de coalicions que pot ser a dut a la confusió. Per tant, és molt important defensar l'autonomia, que jo crec que més enllà de la fórmula que hem anat a les eleccions, al final en Madrid hem aconseguit una certa visibilitat, una certa autonomia. El que es tractaria és d'aconseguir tindre un cert discurs, una certa potència i que també permetrà arribar, sabent que és molt difícil perquè al final els mitjans sempre actuen d'una determinada manera. I en quant al tema del discurs, deies, clar, Espanya és una realitat jurídica, però és molt més que això. Realment Espanya, quan estem parlant que vora el 95% dels valencians i valencianes se senten d'alguna manera espanyols, és una realitat social àmplia, compartida i hegemònica. Per tant, no existeix l'opció de posar-se de perfil davant la situació d'Espanya. És a dir, tot el que passa a Espanya ens afecta en tant que afecta al 95% del nostre poble. És a dir, si partim des del punt de vista que volem representar el poble valencià i el poble valencià se sent en un 95% valencià, però també en un 95% espanyol, evidentment, aquestes qüestions ens afecten. No només perquè fa al tracte directe del finançament, etc., sinó fins i tot el propi model d'estat, les pròpies qüestions que se solen dir estatals, hem de pensar que se decideixen no només en Madrid, sinó així. I de fet, quan se plantegen possibles models alternatius, models de reconeixement de la plurinacionalitat, models federals, confederals, etc., aquests models evidentment no vindran de la mà de Madrid. És a dir, no se decidiran en Madrid, arribaran en tot cas per la pressió de forces nacionalistes, forces territorials que plantegen, evidentment parle forces nacionalistes de territoris sense estat, perquè evidentment nacionalisme així n'hi ha molts i l'espanyol és molt potent. Però vaig, al final el que es tracta és d'entendre que no estem davant d'una situació, d'una realitat aliena, d'una realitat llunyana, sinó que el 95% del nostre poble se sent d'alguna manera espanyol i per tant hem de tindre un discurs no només sobre el tracte que volem rebre, sinó també del model d'estat que volem que tingui aquesta realitat. Bueno, pues estem ja encarant la recta final de l'entrevista i jo us voldria preguntar, abans de que acabem, on veieu el valencianisme dins de 10 anys i d'alguna manera què és el que ens estem jugant en el proper congrés del Bloc? Bé, bueno, on el veig no ho sé, perquè això de fer pronòstics després sempre queda gravat, en aquest cas mai millor dit, però on m'agradaria veure'l, evidentment m'agradaria veure'l en el govern, que voldria dir que no només està el valencianisme, sinó que continuem tenint un govern d'esquerres. M'agradaria veure'l liderant aquest govern i m'agradaria també que el valencianisme aconseguirà una implantació a nivell territorial i a nivell social que fora molt més àmplia. És a dir, n'hi ha, per exemple, dues assignatures, jo crec que dos reptes pendents que són bàsics. Per una banda, a nivell territorial, no podem considerar-nos un moviment de tot el país i tenim una falta d'implantació, una falta de fins i tot implantació del discurs en comarques del sud, a nivell sobretot de la Vega Baja, etc., que estan molt poblades i que tenim una implantació mínima, i a nivell social sí que és cert que tenim una àmplia acceptació i implantació de determinats àmbits de persones amb estudis universitaris, etc., quan la majoria del poble no és d'aquesta manera. Entonces, connectant amb el que deia Sento abans, de discursos també de classe potents i el que comentava jo de
plantejar mesures que pot estar d'acord el 70-80% del poble, perquè són mesures populars, en el millor sentit de la paraula, d'igualtat econòmica, de redistribució de la riquesa, de justícia econòmica, etc., arribar a aquesta implantació. Jo crec que són les dues assignatures i m'agradaria en 10 anys, no sé si és massa optimista, però almenys en 10 anys veuré avanços en aquest sentit. Costarà prou millorar el que ha dit Carlos en aquest cas, però el que juguem en aquest congrés en el fons és la capacitat de fer aquest propi camí, aquest camí que estava descrivint ell. I perquè és un camí que estem fent probablement ja per pròpia intuïció de la base dels partits i dels quadres i dels principals representants, estem fent-ho per intuïció. És a dir, jo no estic, quan parla de model no dic que ara mateix no tinguem un model, sinó que l'hem de travar millor, l'hem d'assumir col·lectivament i explicar-lo millor, perquè sí que estem fent aquest camí d'una forma, encara que siga intuïtiva, perquè tenim aquesta mateixa direcció. Doncs hem de consolidar aquesta direcció i aquesta vocació de que el valencianisme d'esquerres siga un moviment polític popular, en el millor sentit de la paraula, com deia ell, que siga capaç de construir una majoria absoluta o no absoluta, és molt complicat. A dia d'avui tindre més de la meitat dels vots en qualsevol lloc, i això només vindrà donat perquè siguem capaços de respondre a totes les preguntes que se pugui fer qualsevol ciutadà o ciutadana que visca i treballi en aquest país. Ja estiga en Oriola o ja estiga en el Maestrat dels Ports, on per cert tampoc tenim una implantació per a ser satisfactòria. En canvi, tenim altres comarques on sí que a nivell de discurs, a nivell de tot això, el moviment polític, més enllà de la marca electoral, però també el moviment polític funciona. Doncs al final hem de ser capaços de construir una eina, nosaltres per la part que ens toca del bloc en aquest cas, però pensant en el conjunt de Compromís, que siga capaç de respondre o de tindre una resposta a totes les preguntes que se puguen fer totes les persones que viuen en el País Valencià. Si no som capaços de construir això, tota la resta de conseqüències, que són les que deia Carlos, no vindran per si mateixes, no vindran per infusió, no va passar això. Al final hem de ser nosaltres qui ho puguem fer, i només ho podrem fer si també incorporem a més persones a aquest projecte, si incorporem a més veus a aquest projecte que compartisquen parts. O sigui, ningú dels 3.000 i pico militants que n'hi ha comparteixen el 100% de tot. Evidentment, vull dir, Carlos i jo hi ha una cosa que tenim diferents. Ah, sí? Sí, òbviament, no? Ho anem a parlar. Però tu i jo segur que hi ha coses que ens pensem diferent, però al final sí que n'hi ha una base compartida que és la que ens fa formar el mateix moviment polític. I aquest mateix moviment polític ha de ser suficientment ferm, però alhora suficientment flexible com per a poder sumar a més persones, com per poder ser més gran i més fort, però no més fort perquè és més granític, sinó al contrari, perquè és més porós. Jo crec que això és una de les coses que també ens juguem en este procés congressual, si som capaços de, a banda de debatre i escoltar-nos entre nosaltres, cosa que el Bloc, com un partit d'una arrel democràtica profunda i de participació, diguem-ne, estricta i regulada, si som capaços també de fer-ho de cara a fora, per a, d'una forma o altra, anar incorporant a més persones al moviment polític, que és l'única forma de realment acabar constituint-nos com una majoria popular en el País Valencià. Si no som capaços de tindre aquesta visió global i d'aquestes respostes que van des d'allò més eteri a allò més concret, a la persona que puja la persiana cada matí, a la persona que se'n va al camp, a l'estudiant que no pot accedir per raons econòmiques a tal, al repartidor de globo que viu com és un fals autònom i l'estan prenent el pèl i l'estan timant, si som capaços de donar resposta a la globalitat i a la concreció, podrem construir-nos com a moviment polític majoritari, si no, serà realment complicat. Sí, jo només ha afegit perquè realment sí que n'hi ha, a nivell de discurs, per exemple, n'hi ha un nex entre diferents, tots aquests col·lectius i fins i tot els milers de militants del bloc, jo crec que és l'idea de democràcia, no? És a dir, com connectar totes les demandes que n'hi ha sobre la taula a través d'una idea que és molt potent, que parteix de l'idea d'igualtat, com quan anava a votar, al final és el moment en què estem en un plano d'igualtat, el mateix el vot de la senyora Koplovich que el vot del repartidor de globo, i a partir d'ahí entendre que el model d'estat ha d'estar també sotmès a la democràcia
la democràcia no s'ha d'aturar a les portes d'una empresa, és a dir, perquè portes cap a fora d'una empresa s'entén que estem en una societat democràtica i cap a dins no n'hi ha cap tipus de regulació democràtica. És a dir, totes aquestes qüestions podem vincular-les a través d'aquest concepte que la gent del bloc jo crec que té molt arrelades també per les pròpies aspiracions de funcionament intern i projectar cap a fora. És a dir, sent una eina més democràtica, molt més porosa, com deia Sento, representant amb un projecte que té la democràcia en el centre. És a dir, la igualtat de les persones, la democràcia a nivell econòmic, la democràcia a nivell social, la democràcia a nivell territorial, jo crec que és una oportunitat que tenim en aquest congrés de filar un discurs al voltant d'aquest concepte. Bueno, pues fins aquí aplegaríem. Jo me quedé amb aquesta idea última de que la democràcia és allò que segurament ens uneix a totes i tots els militants del bloc que encarem este congrés. Ha sigut un plaer compartir este ratet amb vosaltres i d'alguna manera també escoltar a persones que fan que la màquina de Compromís estiga engegada i funcione de la manera que està funcionant fins ara i també de la Casa de les Corts Valencianes i del Parlament Valencià. Moltes gràcies.